Vull presentar amb la 13a edició de la campanya Eroski i Project Homo. La veritat és que des d'Eroski estan supercontents perquè és una campanya que està molt consolidada. Els nostres clients cada any compren el 100%, esperam a final d'agost haver venut els 40.000 llibrets i vull agrair també a en Joan Aguiló que hagi participat i hagi creat el llibre per poder vendre als clients. Jo destacaria una cosa important, que és el valor de la solidaritat, perquè a través de l'acció de molta gent, de molts empleats d'Eroski, aquest quadernet s'oferirà a les persones, que, a els clients, i a poc la suma de moltes ajudes fan una aposta forta i important que ja fa 13 anys que feim per el treball que feim a Project Homo. I en concret, aquesta campanya anirà destinada a els programes de prevenció per a lots, per a joves, per a adolescents que tenen un problema d'addicció. Bé, la veritat que va estar un gust i un honor quan Project Homo va telefonar, probablement si podríem fer qualque cosa plegats, i quan van explicar la idea del llibre solidari vaig, estar supercontent, superagraït, i vaig pensar que quedava molt bé també en la meva feina i que era una oportunitat que no podria deixar perdre d'ajudar amb el que se pugui amb aquest projecte tan guapo. En el llibre trobam 10 il·lustracions. Són 10 il·lustracions que el que he mirat de fer és que els puguis trobar també en el carrer. Si t'han agradat, totes aquestes imatges són imatges que estan com a art urbà o com a murals a l'espai públic de Mallorca. Llavors pots fer el joc d'anar-los a cercar. I en aquestes imatges pues, trobes moments quotidians, com a molt íntims, familiars, una mica com ho recorden la manera que tenim de ser i de viure aquí a les illes.